Hola a tots i a totes, esperem que no estigueu dormits i que el loco del bar sombrero no vos hagi aparegut aquesta nit. Comencem aquest nou programa de Ràdio Campus amb les notícies. Hola, jo sóc Carmen i avui és un dia molt trist, ja que Maura Zeta se'n va avui del campus de l'agrupació Musicalitza 2025. Unes últimes paraules, Mauro? Que és mentira, que no me'n vaig. Ara anem a passar amb el consell del dia. Hola, jo sóc Juan, el presentador. I el consell del dia és que no feu cas a les germanes majors, als professors als professors i a les germanes majors, el tuti. I ara anem a la pausa publicitària amb Ariadna. El combo Big Band de l'agrupació musical d'Ontinyent sol·licita Bes Metalls perquè toquen cançons tipus blues, jazz i molts estils diferents. I sols som una trompeta i un trombó. Ara anem a passar amb el recomanem amb Malena. Matilda! És que per mi... Ladies and gentlemen, dedicado a todos los vividores... Avui et recomanem un temón de una de les millors sèries espanyoles. Bueno, la millor. El Mandanga Style, protagonitzada per els personatges Amador i Teodoro. ¡Espartaco! ¡Todo el mundo bailando el Mandanga Style! Dime que te gusta, dilo nena, te voy a dar salami aquí en la arena. Me da igual si I ara passem a un apartat nou que es diu Debat de parelles. Avui anem a estrenar un nou apartat de Ràdio Campus. Anem a debatre sobre les parelles que peguen i les que no peguen en aquest campus. Les parelles seleccionades per mi. Les parelles seleccionades són per mi. Els meus companys podran debatre, fins i tot Xavi, Dani Marcet i Sara Parra. Jorge Gil i Aitana Alcaraz. Miquel Soriano i Mireia Ferrer. Esteve Mollà i Nerea García. I per últim, Maria Torró i Lluís El Dayelo. I ara passem als xismes! Ara anem amb l'apartat més esperat, els xismes. Així venim. David Guisado vol a Malena o a Di Pablo. Aitana Alcaraz vol més a Jorge que al seu nòvio. Dani Marcet no para de mirar a Sara Parra. Se li ha vist a Jorge Gil i a Aitana Alcaraz abraçant-se. I lo millor de tot és que ho van fer en públic per ensenyar els seus romans.
Gerard Conejero té nòvia. En sèrio? Ariadna i Aleix Trompa van molt junts últimament. Ara anem a la despedida. Esperem que vos hagi agradat aquest programa nou i renovat. Adeu!